Avui a Culinaris, ous farcits amb tonyina. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem ous, tonyina en conserva, cogombrets amb vinagre, olives farcides, maionesa i mostassa a l'antiga. Comencem pels ous. Els posem a bullir en un cassó amb força sal. D'aquesta manera el rovell quedarà centrat i serà més fàcil després de farcir. Agafem les olives i les piquem a ganivet. Podeu fer-ho a la mida que preferiu, però us recomano que feu finet, perquè amb això haurem de fer una farsa i quan més prim estigui picat tot, més fàcil serà que s'integrin els elements. Reservem les olives que acabem de picar i continuem amb els altres ingredients. Laminem els cogombrets en vinagre, ben finets, com he dit abans, i a continuació passem al ganivet per acabar de picar. Quan acabem, com amb les olives, ho reservem a banda per després poder alterar les quantitats segons ens convingui. Pelem ara els ous. Si són ous frescos, notareu que de seguida es pelen. Els ous que no siguin tan frescos els hi costa una miqueta més. En tot cas, és paciència intentar-los deixar el més polits possible perquè, a diferència d'altres preparacions on l'ou va picat, en aquí es veu sencer i és l'embolcall del plat. Els partim ara per la meitat. Veieu que el rovell ha quedat prou centrat i serà més fàcil després de farcir. I en un bol, on farem la farsa, comencem a posar els rovells. Els posarem tots menys un, que els reservarem per després fer la decoració del plat. La resta els posem amb la tonyina, a la que prèviament li hem extret part de l'oli, els cogombrets amb vinagre picats i les olives picades. Això poseu al gust, segons les quantitats, és més, després en podeu afegir més. Posem unes cullerades de maionesa, si la podeu fer casolana molt millor, i barregem. Podeu tastar-ho i rectificar, i per acabar, poseu una miqueta de mostassa, jo la poso de l'antiga, podeu posar Dijon o la clàssica, seguir barrejant, fer l'últim tast abans de farcir per si calgués rectificar, i amb una cullera omplant els ous que teníem apartats. Veieu a la banda esquerra que tinc un rovell, que és el que després faré servir per decorar el plat, simplement ratllant-lo al sobre i posant una oliva. Una vegada tenim acabats els ous, com us deia, agafem un ratllador i ratllem un dels rovells a damunt. I aquesta oliva, que partim per la meitat, i coronem. I aquí tenim la tapeta de la setmana, una tapeta molt senzilla, molt fàcil de fer, molt bona també, ideal per aquest estiu perquè és un plat fred. Espero que el feu i que aprofiti Culinaris.